per J.B. Foix. Fa cadena i serà vist per altres poetes com Papaseit, com Pirucho, com Palau Fabra, com Joan Brossa. Els poetes formem part d'una mena de camí, de continuïtat i de trencaments. Nosaltres tenim la cultura sempre com alguna cosa que es pot dir de bell nou, per bé que fem servir sovint paraules, restes d'alguna cosa de sempre que estan allà. L'obra de Miró sempre m'ha fascinat perquè és llegir i mirar una obra que cada vegada que la veus i la perceps de bell nou. Mai com la història, que és una dada científica objectivitzable. A Miró hi trobes la força del sentit ancestral, la força del sentit de republicà, de la ciutadania. Trobes l'aventura del llenguatge més radical i més extremós. Hi trobes la dificultat de la comprensió i a la vegada la seva claretat. Reps un cop, ritme, tu acabes formant part de l'obra de Miró. No és una tradició, és una novetat permanent. Miró és inesgotable, és la substància d'una cultura i la substància de tu mateix, com a lector i com a poeta.